I Theresa May comença a cercar suports a casa seva i ja ha signat l'acord amb la Unió per la sortida del Regne Unit. Avui la primera ministra britànica s'ha reunit a Downing Street amb els ministres del seu gabinet per convèncer-los que el pacte signat aquest diumenge a Brussel·les és el millor possible. Després s'anirà al Parlament britànic per fer una declaració sobre el Brexit i començar a cercar els suports dels diputats necessaris per evitar un segon referèndum.